Benvinguts a l'Hospitalet de Llobregat, on les arrels de la nostra ciutat s'entrellacen amb la terra i la comunitat, creant una història única. A la nostra brillant ciutat, les festes populars són més que celebracions, són moments de resistència i d'unitats que parteixen dels nostres moments agrícoles. Hi va haver-hi un temps en què els camps i horts definien el nostre paisatge, però amb el temps això va canviar i aquests camps els van esculpir i van arribar a ser el que coneixem avui per al nostre barri. Cada carrer i cada plaça expliquen una història de lluita per als nostres drets, on la celebració es converteix en un recordatori de que junts som més forts. Al llarg de les diverses onades migratòries que han donat forma a l'Hospitalet, les festes ha estat una cola que ha cohesionat aquestes comunitats que han pres l'Hospitalet com la seva llar. Cada pas de la quarta passejada de gent organitzada per l'escola serà testimoni de la diversitat que ens fa forts i ens acompanyaran els protagonistes que consoliden aquestes tradicions. El dia 17 de desembre, a les 10 del matí, a les escales de l'església de Sant Ramon Nonat, començarà la quarta passejada de gent. Vine i forma part d'aquesta experiència que no només celebra, sinó que reivindica i uneix el passat, present i futur del nostre barri.